Pero el mundo está de lado, más salado que un bacalao, porque a vida me la llao, me he quedado sin colacao. Hola, com esteu? Benvinguts una setmana més a Llum Vermella. Avui farem una Macedònia política. Avui entrevistem el president Mas. El president Mas ens visitarà al plató per parlar sobre la independència, la proclamació de la independència, la suspensió de la independència seva, la independència de Madrid, un marró d'independència. I també parlem sobre aquest llibre, Cap fred, cor calent, sobretot el que diu, diguem-ne, que explica dels seus anys com a president de la Generalitat. He parlat amb el Pepito, que és el canari del Monegal, ja ho sabeu, i m'ha dit que aquest serà un dels programes més vistos de la temporada. Jo espero que us agradi. En res, a la que tinguin la careta, estic aquí. Gràcies. Hola, com esteu? Una altra vegada, benvinguts a una altra vegada a Llum Vermella. Avui tenim el president Mas. President Mas, com estàs? Doncs bé, home, bé, bé. Content de ser aquí. Gràcies, president, per acceptar l'entrevista. La primera pregunta, hi ha qui diu que sou un polític professional, que això hi ha qui, diguem-ne, que ho veu malament, i escapista. I esteu d'acord amb això? Jo m'he presentat 5 vegades a les eleccions com a candidat a la presidència de la Generalitat. Vam aconseguir guanyar aquestes 5 vegades i 3 vegades em vaig quedar fora. No sé si això és que et surtin molt bé les coses o no, però jo crec que no. De tota la meva trajectòria política, que són gairebé 30 anys, la meitat me'ls he passat a l'oposició. Per tant, tampoc es pot dir que m'hagin sortit les coses a la primera de canvi. I com això, doncs, altres coses, no? Vull dir que depèn de l'òptica en què es miri. Ara, jo no em queixo. Quan has fet tota la feina que has pogut, l'has fet el millor que has sabut, i t'ha tocat viure moments transcendents de la història del teu país, doncs no et pots queixar. President Mas, es parla molt del president Pujol, l'opinió publicada parla molt del president Pujol, però hi ha una opinió pública, en segons quins àmbits, que pot arribar a afirmar. El president Pujol, això esperàvem, però Artur Mas ha sigut una excepció. Què en penseu d'això? Doncs una decepció sobre què, concretament? Política. Política. I el judici sobre el president Pujol és que s'esperaven què? Que fos una decepció? No. Ah. Que, diguem-ne, que fes el que va fer. És a dir, que va fer els mandats que va fer, amb els pactes que va fer. Ah, allò s'ho esperaven. Sí. Ja. Bé, doncs, no sé, la gent que no estigui contenta o que estigui decebuda amb el que jo vaig fer, doncs hi tenen tot el dret del món. Jo no hi tinc massa cosa a dir. Estic segur que, de la mateixa manera que hi ha gent que està decebuda, n'hi ha d'altra que està convençuda. Jo mateix me'ls trobo per tot arreu, els convençuts i els decebuts. Això forma part de l'acció pública i de l'acció política. És pensar o es creure que es va per bon camí quan hi ha una crítica tan ferotge o tant com a enemic públic? Jo no he notat una crítica molt ferotge, la veritat. Jo només sé que en els anys aquells que jo vaig estar a la presidència de la Generalitat, que van ser anys molt complicats, perquè hi havia tot el tema de les retallades, de la política d'austeritat europea, etc., doncs no vam tenir ni una sola vaga de res. I això que vam haver de retallar la despesa en temes molt sensibles. I estic convençut que hi ha molta gent que ho va arribar a entendre, que no li va agradar, òbviament, com a mi tampoc, però que va arribar a entendre que en aquell moment doncs, el context era el que era, no? Per tant, no, jo això que dieu d'una gran contestació, una gran decepció, etcètera, etcètera, jo personalment no ho he notat. I en cercles petits, a Madrid, per exemple, ho heu notat més? Madrid és diferent, però jo fa bastant temps que en Madrid hi tinc poca relació. Abans n'hi havia tingut de molta, ara darrerament n'he tingut molt menys, i la veritat és que tampoc hi dono molta importància, perquè al final, quan tu fas política catalana i catalanista a Madrid, doncs no els hi agrades. Quan et necessiten, et criden i intenten que els ajudis, no? Però a la que no et necessiten, prescindeixen ràpidament de tu. Això no és d'ara, això ha sigut una mica sempre així. President Mas, l'Operació Catalunya, diuen que va començar tot això el 2012, diuen. Sí. Aleshores hi havia el rumor que hi havia agents del CNI, hi havia el rumor. Com a president de la Generalitat, què vau fer? Vau prendre alguna decisió a nivell personal, a nivell polític?
Jo vaig prendre algunes decisions de precaució, que per altra banda eren lògiques, ja des del moment en què vaig arribar a la presidència de la Generalitat, que va ser finals del 2010. Jo, per exemple, tenia el costum de no tenir mai el telèfon mòbil a sobre quan teníem determinades reunions. I demanaven als meus col·laboradors que quan em venien a veure en el meu despatx deixessin els telèfons mòbils fora. Ara, amb tot aquest tema de l'espionatge, del Pegasus i tot això, sembla que això era molt evident, però en aquell moment no ho era gens d'evident. I nosaltres ja teníem aquestes precaucions. No? Ara, el que no pots evitar és que poders importants de l'estat espanyol t'espin, encara que sigui de manera, moltes vegades, doncs, com crec que es demostrarà, il·legal. No? Això va passar i nosaltres no teníem mitjans per evitar això. L'única cosa que podíem fer era prendre algunes mesures de precaució perquè el mal que ens podíem fer no fos un mal irreversible. President Mas, aleshores es tria malament, és a dir, es tria els copaires o la CUP en comptes d'Unió i els Demòcrates Cristians? Això va ser un error? No, va ser aquesta la tria. Recordeu que quan es planteja el tema de la independència arriba un moment en què Unió Democràtica, com a partit polític, que estava coaligat amb Convergència, Unió Democràtica pren una decisió, i aquella decisió és partir-se per la meitat. La meitat de la gent d'Unió s'apropa cap al projecte independentista i, de fet, s'hi integren, i l'altra meitat d'Unió se n'aparten. Però és Unió la que es divideix per la meitat. I nosaltres no vam voler triar. I si la CUP va tenir un paper important en allà va ser perquè hi va haver gent que la va votar. Si hagués tingut molt pocs vots, com havia tingut històricament, doncs la CUP no hauria tingut cap força per poder defensar les seves posicions i fins i tot, en algun cas, doncs, posar algunes condicions, millors o pitjors. Això ja cadascú doncs, tindrà la seva opinió. No? Però el que vull dir és que la força que va tenir la CUP en un moment determinat li van donar gent que la van votar. Potser gent que la van votar i que després se'n van penedir, no ho sé, però en tot cas gent que la va votar. Tothom, els espectadors poden llegir llibres, jo he llegit llibres. El que es pot veure és que des d'una primera llei, diguem-ne, antitaurina, del 2010, en contra de les corrides de toros i tot això, fins a una del 2017 d'expropiació de certs, diguem-ne, aquest patrimoni de l'Església Catòlica, aquest pot ser un dels errors? És a dir, els democràtics cristians s'estan, diguem-ne, que deixant de costat? Recordeu que tot el tema, per exemple, de les corrides de... el que popularment se'n diuen les corrides de toros, no va ser un tema de posicionament dels partits, era més de posicionament de les persones. Jo recordo perfectament que nosaltres, per exemple, dintre del grup parlamentari d'aquell moment, que se'n deia encara Convergència i Unió, vàrem donar llibertat de vot. Hi va haver gent d'Unió que va votar en contra de les corrides de toros i gent que devia votar a favor. I a dintre de Convergència exactament el mateix. Per tant, això no era un posicionament, diguem-ne, clàssic d'un partit demòcrata cristià, sinó que era l'opció personal de determinada gent que integrava en aquell grup. On pot veure, diguem-ne, que una part religiosa o unes decisions, diguem-ne, en contra de l'Església, que vulguis o no, és una part important de la societat? Sí, perquè hi ha partits polítics, aquí sí que són partits, no només persones, que tenen, diguem-ne, l'ull posat i el dit també posat contra el que representa l'Església, doncs això ja ho sabem, això és bastant veritat, però no crec que aquests partits per ells mateixos tinguin la força per imposar aquestes decisions a nivell general, perquè després n'hi ha d'altres partits que no són tan minoritaris com aquests, que no tenen aquesta dèria d'anar contra l'Església contínuament, al revés. Recordeu que en el cas de l'Església Catòlica, concretament a Espanya, doncs hi ha una possibilitat que a través de l'impost de la renta de les persones físiques, de la nostra declaració, donem suport a l'Església i, de fet, molta gent ho està fent. L'Església no és només els sacerdots que fan missa, l'Església són moltes més coses, no? I, entre altres coses, són molta part d'acció social i d'ajuda a les persones més dèbils o més vulnerables o que tenen més dificultats. Hi ha parts significatives de l'Església que s'ocupen també d'això. Precisament, Mas, respecte a aquests llibres, hi ha llibres que, diguem-ne, que malparlen dels intel·lectuals. La veritat és que tu, si parlaves amb aquests intel·lectuals als quals es refereixen alguns autors, com Xavier Bernadotós, Salvador Giner, aleshores no tenien un posicionament clar respecte a la independència. Molts deien fins i tot que s'havia de no fer soroll.
Era una estratègia bona aquella de no fer soroll, no fer manifestacions, no, diguem-ne, que posar-se... Qui ho deia, això? Gerard Reventós, per exemple. Jo hi vaig tenir moltes converses amb ell. Ell estava, en aquests darrers anys, plenament en sintonia amb el projecte sobiranista català, m'ho havia demostrat moltes vegades. Ara és cert que era un home doncs, de molt nivell, des d'un punt de vista intel·lectual i des del punt de vista de la capacitat de raonar, i era un home que segurament algunes de les coses que es van fer no les hauria compartides, segurament, perquè ell devia pensar amb més profunditat sobre algunes d'aquestes coses i devia veure, m'imagino, amb bastanta distància tota aquesta parafernàlia i tota aquesta frivolitat que a vegades acompanya el món de la política. I deia, els que no la volen, o sigui, jo la vull voler, no la vull no voler, la vull aconseguir. Esclar. Es feia molt per no aconseguir-la? A veure, recordeu una cosa, el projecte independentista no és que neixi l'any 2012, perquè ja hi havia gent independentista, sí, però neix com un projecte de masses. Perquè abans el tema de la defensa de la independència era un tema molt minoritari. Quan jo arribo a la presidència de la Generalitat a finals del 2010, el suport a la independència de Catalunya estava entre el 10 i el 15%, no passava d'aquí. Quan jo me'n vaig el 2016, el suport és el 50%. Per tant, en relativament poc temps, en 5 anys, hi ha un salt qualitatiu i quantitatiu d'una enorme magnitud. No? Ara és evident també que la independència no l'hem aconseguida. Les dues coses són veritat. Hi ha més suport que mai a favor de la independència, però estem lluny d'obtenir-la perquè les coses doncs, han anat com han anat i objectivament ara està veient molta gent que aquest és un repte d'unes dimensions gegantines. No és gens fàcil tot això. I a més comporta costos i comporta sacrificis i alguns de nosaltres això doncs, ho sabem a títol personal. Han pagat justos per pecadors? És a dir, només pagava si tenies càrrec públic? A veure, han pagat justos per pecadors. Jo no ho diria així perquè em sembla que potser seria simplificar massa, no? Però que és evident que amb els seus errors, però en el projecte independentista català, l'han inspirat uns valors positius, uns valors de construir un projecte i una idea i d'anar organitzant una majoria social a favor d'això i sempre per mètodes específics i demostratius. I que a l'altre costat, l'Estat espanyol ha utilitzat mètodes mancats d'ètica, il·lícits i immorals, doncs amb l'operació Catalunya, amb l'espionatge del Pegasus, amb enviar gent a la presó, amb perseguir la gent econòmicament, amb inhabilitar carreres polítiques de gent destacada, tot això també és veritat. I per tant, han pagat justos per pecadors. No tots els independentistes són justos, no tots els de Madrid són pecadors, òbviament, no? Però que en el projecte català sobiranista hi ha hagut unes majors virtuts que en l'acció defensiva de l'Estat, que ha estat molt barroera, em sembla que és evident. President, es parla molt de la influència o pressió de les associacions respecte als polítics, però s'oblida també respecte als intel·lectuals. És a dir, molts d'ells anaven a les manifestacions perquè formaven part d'associacions. Exacte. Per què s'oblida això i només es fa crítica respecte als polítics? Bueno, perquè els partits polítics són els que estan a dalt de tot de l'esfera, no? I per tant, doncs, home, com que són els que teòricament acumulen més poder, es diu, doncs sempre seran els més criticats i els més atacats, però això és lògic. Tothom que té un poder determinat normalment és criticat i atacat, encara que sigui un poder molt petitet. Qualsevol àmbit de qualsevol lloc, el que destaca una mica, el que té una mica més de poder, normalment rep crítiques i és atacat. Que rebi crítiques és normal. Que sigui sistemàticament atacat, doncs depèn, perquè en règims democràtics el que permeten precisament és canviar a la gent que està en el poder al cap d'uns pocs anys, quan la gent pot considerar a nivell de carrer que aquests que estan en el poder no ho estan fent bé. No és un sistema per sempre, això no és una dictadura com abans, que no hi havia manera de moure-ho, no? Ara cada X anys doncs, tens la possibilitat de canviar els que estan al davant. President, es va haver un canvi el 2010, es van canviar Rodríguez Zapatero al tripartit per Mariano Rajoy, Artur Mas. Aquests canvis, com deia aquell, són poderosos, és a dir, es va obviar que aquí manava el PP als Fernández Díaz, als germans Fernández Díaz, en tot això?
No, no es va obviar perquè tampoc era tan veritat que manessin ells. No ens enganyem. Fernández Díaz tenia un poder important perquè era ministre de l'Interior, va ser un dels principals cuiners, pel que s'està veient, de tota la persecució per part del govern espanyol respecte a determinada gent a Catalunya, però tampoc ens fem trampes al solitari, és a dir, que hi havia gent a Madrid que tenia més poder que els Fernández Díaz. Sense aquesta altra gent allò no hauria estat possible. I si això va ser possible, si l'operació Catalunya es va acabar tirant endavant, va ser perquè hi havia una connivència entre diferents poders a Madrid, concretament de l'Estat, que van actuar conjuntament. President Mas, això no ho sabem fer nosaltres? No ho sabem fer portades del Mundo? No, no ho sabem fer. Al revés, quan determinats mitjans de comunicació de Madrid treuen un determinat tema, aquí es fa seguidisme. Quan aquí es treu un tema, mai a Madrid faran seguidisme d'una cosa que surti aquí. Per tant, és una aproximació a la cultura del poder completament diferent i a la política també. President Mas, en alguna altra entrevista heu dit que el president Pujol es va equivocar amb la confessió. Que ningú no oblidi que el president Pujol el que estava preocupat era pels seus fills, no? Jo crec que estava fonamentalment preocupat pel país, que és el que el va ocupar durant 40 o 50 anys de la seva vida, o fins i tot més, fins a 60, no? Perquè ja de molt jovenet ell tenia aquesta inquietud i la prova és que en ple règim franquista ell va plantar cara en els tribunals de guerra d'aquella època i el van enviar a una presó a Saragossa i no era per cap tema familiar, era simplement doncs, perquè defensava la identitat de Catalunya i defensava una determinada idea de la catalanitat. No? Per tant, el seu compromís ve de molt antic. No? Després va tenir molts fills, és veritat, però no crec que fos un pare extremadament volcat sobre els seus fills. Tinc la impressió de que no va ser d'aquesta manera. I sobre la confessió que va fer el juliol de l'any 14, bé, doncs, en la mesura en què ell no tenia res directament a nom seu i, per tant, no hi havia cap irregularitat seva directa, encara que alguna persona de la família pogués estar en una situació més complicada, doncs molts hem considerat que aquella declaració era probablement innecessària. Ara, tampoc hi volem insistir massa, perquè, és clar, al final és una decisió que es va prendre en l'àmbit d'una família i ningú està autoritzat a ficar-se en la família en famílies que no són la teva, no? Que cada família és un món i en allà vam prendre aquesta decisió. I, escolteu, i les conseqüències doncs, ja les coneixem. Vam anar durant, heu dit, anys durs, anys de crisi econòmica, però els missatges eren encara més durs. Perquè el Pep Guardiola, per exemple, sortia dient que s'havia d'aixecar un molt d'hora, molt d'hora, molt d'hora. La Mònica Terribas sortia dient que s'havia de picar molta pedra. Això ha ajudat, president? Jo crec que sí, perquè parlar clar i dir la veritat a la gent no hauria de ser ni una ofensa ni hauria de ser una cosa especialment negativa, no? I quan tens anys molt, molt, molt difícils, per exemple, a nivell econòmic o a nivell social o a nivell de l'atur o a nivell de l'increment de la pobresa o a nivell de pèrdua d'oportunitats, quan tens això, doncs és millor explicar la veritat, perquè si no expliques la veritat, l'única cosa que fas és que després la gent se n'adonen igualment que això era així i, a més, tenen la impressió que els has enganyat. Almenys no enganyis. Ara, tu pots explicar la veritat d'una manera més crua o d'una manera més amable. Bueno, això ja és una mica l'habilitat de cada governant o de cada polític, no? Però amagar la veritat, avui dia, a més, amb la capacitat que hi ha de fer sortir les coses a tot arreu, és bastant absurd. President Mas, el president Pujol us va triar a vostè com a, diguem-ne, que successor. Hi havia altres noms, com el de Joaquim Triadú, entre altres persones. Joaquim Triadú després va acabar a Mediapro. Mònica Terribas també ha acabat a Mediapro. Temeu acabar a Mediapro? No tinc cap propòsit d'acabar Mediapro ni a cap altra empresa, en principi, perquè a mi m'agrada la feina que jo faig. No és una feina de la intensitat i de la responsabilitat del que vaig fer durant molts anys, però a mi m'agrada seguir vinculat a la política. I, de fet, si avui estic aquí fent aquesta entrevista, és una demostració en aquest sentit, no? Si jo ara treballés a Mediapro o a l'empresa privada, jo no vindria avui aquí a tenir una entrevista sobre temes polítics, no? Per tant, a mi m'agrada el que faig, crec que puc seguir sent útil en aquest món i mentre pugui, doncs seguiré fent això.
I, president, vostè tria en Puigdemont. Puigdemont ara està a l'exili, Junqueras està inhabilitat. Dóna la sensació que no tornarà tot a ser com era o no tornarà tot a la normalitat fins que tot això no s'acabi. Mentrestant, què estem fent? A veure, mentrestant, no estem fent el que jo crec que hauríem de fer, sinó que estem fent coses que jo crec que no van en la línia que es va marcar en aquests darrers temps, no? I concretament en aquest projecte sobiranista català. Per què dic això? Perquè, home, perquè les condicions bàsiques perquè tot aquest projecte tingui alguna possibilitat de reeixir en el futur són pues, 3 o 4, i no n'hi ha gaires més. La primera condició és que tinguis un objectiu compartit, que avui sembla que no hi és. La segona condició és que tinguis una manera d'apropar-te en aquell objectiu, per tant, un camí, un full de ruta convingut, acordat, tampoc és el cas. I la tercera condició és que les persones més capacitades que estan liderant tot això siguin persones que entre elles tinguin una confiança mútua que els hi permeti treballar plegats, que tampoc sembla que sigui el cas. Llavors, si fallen totes les condicions fonamentals, vol dir que l'objectiu final no és creïble o no és tan creïble com ho havia sigut en temps anteriors. En aquest sentit, jo crec que estem no només perdent el temps, sinó perdent oportunitats i que hem demostrat no fa gaires anys enrere que érem capaços de fer-ho molt millor que això. President Mas, recordeu l'endemà de la proclamació i després suspensió de la independència? Sí. On éreu? Què fèieu vos? Jo era allà. Jo estava, miri, el mateix dia en què es va fer la declaració d'independència en el Parlament de Catalunya. Jo era en el Parlament de Catalunya durant el matí i a la tarda vaig assistir a algunes trobades en el Palau de la Generalitat, que a mi ja no em corresponia tan directament perquè jo en aquell moment ja no era, ja no tenia cap posició destacada ni era cap governant. No? Ara, en la mesura en què jo era expresident del país i que jo havia viscut amb molta intensitat el naixement d'aquell procés i el desenvolupament durant els primers anys, doncs a mi se'm convidava a tot aquest tipus de trobades per, bé, simplement doncs, per poder-hi donar la meva opinió. Jo aquell dia vaig fer això, en el Parlament al matí i en el Palau de la Generalitat a la tarda. A l'endemà va haver una nebulosa, no? O sigui, no se sabia molt bé on estava el president Puigdemont, hi havia el rumor que hi havia gent dins del Palau, esperant què? Una mala reacció de Madrid? De fet, ja estava cantat el que passaria, que és el que va passar, que hi haurien les detencions, que hi haurien les detencions dels líders sobiranistes, i els únics que es van escapar de no ser detinguts i després d'anar a la presó i de passar-s'hi gairebé 4 anys van ser els que es van exiliar. Aquests, evidentment, se'n van escapar i encara avui són persones lliures. Lliures fins a cert punt, perquè no poden tornar a casa seva. I això vol dir que la seva llibertat és una llibertat molt limitada. No? Però, de fet, doncs, s'han estalviat de passar pels processos judicials espanyols a hores d'ara i encara més d'anar injustament a la presó. L'actuació policial va ser lamentable. Absolutament. Impròpia d'un estat democràtic. Hi havia temor de que passessin més coses. Això es deia a la ciutadania? A la ciutadania anaven com a turistes? Jo crec que això s'intuïa i poc o molt es deia, sí. És a dir, una de les coses que van frenar que aquell mes d'octubre de l'any 17 es fessin més accions i que el pols en Madrid es pogués mantenir amb més fermesa, una de les coses que ho expliquen és el temor que, vista la reacció de l'estat espanyol amb una simple votació, que era el tema del referèndum, si el plantacara hagués anat molt més enllà, probablement l'estat espanyol hauria embogit definitivament i no sabem les conseqüències que hauria tingut tot plegat, però hauria tingut conseqüències gairebé segur dramàtiques. Vist ara amb el pas del temps, quins serien els errors i els encerts? Jo crec que els errors va ser no saber administrar bé el resultat de l'1 d'octubre, en el sentit que es va fer, és a dir, ens vam quedar en una posició simplement intermitja, on no era ni blanc ni negre, i amb el pas de les setmanes això es va anar deteriorant, i va haver un moment en què, entre les baralles internes, a dintre del món sobiranista, i algunes deslleialtats manifestes, doncs la cosa va acabar amb aquella declaració d'independència i amb la intensificació de tota la repressió, no? Jo crec que això es podia haver fet d'una altra manera i ara, vista en perspectiva, segurament el que s'ha de fer és treure una bona lliçó de tot allò. I, president, com se torna a reubicar tot plegat? Com se tornen a unir forces? És a dir, ara ja no hi ha les majories que hi havia aleshores, tampoc hi ha els partits polítics que hi havia aleshores.
crec que hi ha un intent a les institucions de despolititzar-les en aquest sentit, que jo no sé si són a casa de bruixes o alguna cosa pitjor. Què faríeu? Com es faria això ara? Mireu, ara el que s'ha de refer és la confiança entre els actors i els líders i les organitzacions. Ara el que s'ha trencat és la confiança mútua, perquè cadascú porta una estratègia diferent. I d'aquesta manera doncs, no podem ser creïbles. Per tant, el que s'ha de refer és això. Per treballar junts has de confiar que pots treballar junts i hi ha d'haver una base de confiança entre les persones i entre les organitzacions que permetin fer camí plegats. Algú pot pensar, aquests aposten per al federalisme europeu, aquests aposten per al federalisme espanyol, per què no s'hi posen tots d'acord? És a dir, quin sentit té que tothom digui el mateix però al final ningú es posi d'acord? El problema és que no tothom veu el mateix. És a dir, hi ha tota una sèrie de partits i de persones en el país que preferirien que ens mantinguéssim dintre d'Espanya, encara que això fos a canvi doncs, d'una limitació dels nostres poders cada vegada més gran. Hi ha gent que legítimament pensa això i gent que legítimament ho veu completament diferent i que el que diuen és, escolta'm, si seguim per aquest camí de defensar la nostra autonomia, cada vegada tindrem una autonomia més petita, cada vegada la nostra caixa d'eines per fer coses estarà més limitada i més desprovista, i per tant el que hem de fer és intentar tenir la mateixa caixa d'eines per fer coses que tenen els països normals d'Europa. Això és el que pensa també altra gent. I això són dues visions completament diferents del que ha de ser el present i el futur de Catalunya. L'única cosa que hi hauríem d'afegir és, home, si són visions tan diferents, la manera d'arreglar això ha de ser una manera pacífica, sempre, i democràtica, que per això la democràcia és un sistema que intenta funcionar per conciliar posicions completament diferents, que a vegades són absolutament antagòniques. Però la democràcia serveix per això. Serveix per no anar a bufetades, serveix per intentar trobar camins que permetin parlar i que permetin arribar a acords. Com es soluciona això, president? Doncs l'única manera de resoldre-ho segur és a través de la independència de Catalunya. Perquè s'ha demostrat que sense això tampoc es resol. Jo vaig anar a Madrid a veure el president Rajoy moltes vegades i el vaig intentar convèncer d'allò que en dèiem el pacte fiscal, que era això. Era nosaltres administrem els nostres propis diners i pactem com aportem diners a la resta d'Espanya pel concepte de la solidaritat. Però nosaltres gestionem els nostres diners. Això no té cap recorregut. Fixeu-vos que molts anys després no s'ha fet ni un pas, ni un mil·límetre de camí en aquest sentit. Cosa que vol dir que, un, no és gens fàcil de resoldre, i dos, que els espanyols, que són els que tenen el poder amb això, no estan disposats a cedir-ho. I aquí diu, van passar del peix al cova a tots els peixos. Doncs seria millor, no?, tenir el cova sencer. Ara, això és molt fàcil de dir i, com s'està veient, doncs gens fàcil d'aconseguir. Les generacions noves això no ho entenen. És a dir, no entenen les generacions que utilitzen internet, les generacions que programen logaritmes, no acaben d'entendre per què no es poden trencar certes estructures o, diguem-ne, que has de fer d'altres. És un problema generacional, president? No, no és un tema generacional. Les generacions més joves es trobaran exactament amb els mateixos problemes estructurals que ens hem trobat els que ja no som tan joves. Bé, Madrid no canviarà per un tema de generacions. La cultura que hi ha a Madrid en aquest moment, i sempre hi ha sigut, és que ells volen el poder. Ells el volen. I tot això de les autonomies va servir per disfressar-ho una mica, per donar la sensació que hi havia una cessió de poder, que tot això en part va ser real, en part va ser real, però no ens enganyem. Si tu tens capacitat per gastar en determinades coses i no tens capacitat per controlar els ingressos, la teva autonomia no és real. És una autonomia vigilada, és una autonomia controlada. I les autonomies espanyoles, excepte la basca i la navarresa, estan vigilades i controlades des de Madrid. I fan el que volen. La prova la teniu en què quan Catalunya va treure una mica més el cap i va fer el pols en els poders de l'Estat, que va ser amb el tema de la independència i dels referèndums, doncs van aplicar l'article 155 de la Constitució. I l'article 155 el que diu és que deixes de tenir tu l'autonomia i que ells passen a manar directament des de Madrid, des dels ministeris. President, la darrera. No seria millor anar a reformar la Constitució o fer-ne una de nova que no anar a fer pols? Reformar la Constitució és un desig que es pot plantejar i, a més, seria segurament positiu si fos per millorar, perquè quan toques una cosa pot ser per millorar o per empitjorar. Si fos per millorar, evidentment seria molt positiu. Però no ens enganyem. Canviar la Constitució espanyola requereix unes majories en les Corts espanyoles que sense els grans partits espanyols són impossibles d'obtenir.
Per tant, per molt que des de Catalunya, o des del País Basc, o des de Navarra, o des de les Balears, es desitgi canviar la Constitució, si els partits espanyols centrals no ho volen fer i no es posen d'acord per fer-ho, no hi ha cap possibilitat de fer-ho, perquè quan es va fer la Constitució ja es va blindar qualsevol modificació de la Constitució a base de posar una condició molt exigent, que és que per canviar la Constitució amb els temes importants hi ha d'haver unes majories molt qualificades. I aquestes majories, quan es barallen per tot, doncs simplement no hi són. Per tant, està molt bé expressar el desig de canviar la Constitució, però és un camí gairebé tan complicat com aconseguir un referèndum sobre la independència. Si un llegeix la Constitució diu, ui, això és sobirania nacional, el nacional, adjectiu aquest, hauríem de treure. Després, els punts i a parts, els peus de pàgina, també estan fets perquè hem de fer trampa. Llavors, què, president? Perquè, clar, la majoria necessita per tot. Per fer la independència, es necessita per tot, per fer la independència... Sí, per tot. Per canviar la Constitució... Es tracta de saber, doncs, en cada moment, quin és el punt que tu has de fixar com a objectiu. Nosaltres ens hem passat dècades intentant no modificar la Constitució, però sí que s'interpretés d'una forma més, diguem-ne, descentralitzada. És a dir, no tan pendent del poder central a Madrid, sinó més pendent dels poders autonòmics, diguem-ne, regionals. Tot això culmina en un moment, quan Catalunya fa un nou estatut d'autonomia, segueix totes les regles constitucionals, totes, absolutament totes, i l'àrbitre, que és el Tribunal Constitucional, uns anys després ens diu, miri, aquest pacte que vostès han fet a Madrid, això que vostès han fet un referèndum a Catalunya, que la majoria dels catalans ho vol, etcètera, etcètera, nosaltres, que som poquets i estem barallats, els hi diem que això no hi cap en la Constitució. I som aquí. Som exactament aquí. Però això no vol dir que la Constitució no es pugui llegir d'una altra manera. Això vol dir que s'ha tingut una tendència en el marc espanyol a llegir-la cada vegada de manera més restrictiva i cada vegada de manera més centralista. I just en aquell moment surten uns partits polítics nous, que què són? Són un bluff? És a dir... No, bueno, els partits... A veure, Ciutadans ha tingut un recorregut i sembla que està definitivament liquidant-se, no? Per mi això és una bona notícia. Per mi, perquè crec que és un partit que en general ha fet bastant mal, o molt mal, i especialment a Catalunya. Però més enllà d'això, doncs ara n'han sortit d'altres. Va sortir Podemos en el seu moment, com a conseqüència de tot el tema del 15M, l'any 2011. Podemos, doncs, no ha arribat a ser hegemònic en el món de l'esquerra ni de bon tros, però hi és. I després ha sortit Vox. Vox ja hi era. Les persones que voten a Vox abans votaven al PP. Per tant, no és que sigui un fenomen nou. El que passa és que el PP ha fet les coses d'una manera que al final s'ha produït aquesta emergència d'un partit d'ultradreta com és Vox, que per altra banda ja existeix en altres països d'Europa. Bé, veurem quin recorregut tot és això. Per què els estudiants o els llicenciats a Madrid creen un partit com Podemos, però aquí a Catalunya no hi ha cap estudiant ni llicenciat que creï cap partit? No n'hi ha prou, ja, de partits. Jo considero que ja n'hi ha prou. Vull dir que no cal afegir-ne gaires més, perquè precisament el que tenim en aquest moment és un mosaic de partits polítics i la conseqüència de tot això és que quan hi ha eleccions a qualsevol lloc, la fragmentació és molt gran i les dificultats per governar són encara més grans. I després la gent vol respostes, però resulta que els governs són cada vegada més dèbils. Val, gràcies, president, per l'entrevista. Gràcies. Doncs ens veiem al pròxim capítol de Llum Vermella. Gràcies. Bacalao, porque a vida vela yao, me he quedado sin colacao, esta vida se ha acabado, llevo 2 años cerrado, y ahora bailo sarri, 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 cerrado. Y ahora el mundo está de lado, de lado, de lado, y me he quedado helado.